Salutacions des de l'església gòtica d'Ontinyent, salutacions des d'un temple dedicat a l'Assumpció de Santa Maria. Ens trobem a l'interior de l'església arciprestal de la ciutat d'Ontinyent, a la comarca valenciana de la Vall d'Albaida. Una església que seguís els cànons de construcció del gòtic valencià dels segles XIV i XV. El temple cristià es va alçar sobre les restes d'una primitiva mesquita, sobretot a partir d'un terratrèmol que va sacsejar la població a finals del segle XIII, poc després de la seva reconquesta per part de les tropes de Jaume I i en nom de la Corona d'Aragó. A l'església de Santa Maria podem admirar les característiques arquitectòniques del gòtic que vostès estan veient en aquests moments en les imatges i també escultures de gran bellesa com el Crist o la Soledat de Benlliure, així com pintures del gran muralista d'Albaida, Josep Segrelles. A l'església de Santa Maria d'Ontinyent, des de l'any 2000, es representa un drama litúrgic que remunta a l'època medieval. Estem parlant del cant de la Sibila que avui anem a oferir en directe a través de la retransmissió que ens permeten les noves tecnologies. Des d'Ontinyent i per a tota la comunitat valenciana, gràcies a les xarxes socials dels periòdics integrats en l'Associació de Premsa Comarcal Valenciana. Des d'Ontinyent, a través del Facebook del periòdic d'Ontinyent, de l'Ajuntament d'Ontinyent i de les altres xarxes socials que van connectant-se a aquesta retransmissió, per a tot el món, per a tots aquells ontinyentins, amants de la cultura i del patrimoni valencià i mediterrani, que estan dispersos avui encara, a pesar de les dates nadalenques. Un acte que està patrocinat per l'excel·lentíssim Ajuntament d'Ontinyent. El cant de la Sibila es posa en escena en una representació en la qual intervenen més de 100 persones. Estem parlant entre aquelles que estan davant de l'escenari, les que estan interpretant, ballant, escenificant, tocant, i les que estan darrere, atentes per a que tot funcioni de manera correcta. Conforme vegeu en les imatges, a poc, la nau central del temple gòtic de Santa Maria va omplint-se. Quan siguin les 8:30, hora en què està prevista l'arrencada d'aquest acte cultural, segurament ja no n'hi haurà espais lliures. L'inici de la representació, conforme diem, serà poc menys de mitja hora, a les 8:30 de la vesprada nit d'avui divendres 22 de desembre, com és tradició des de fa uns quants anys. Què és concretament el cant de la Sibila? Què és el que anem a veure en aquesta retransmissió que durarà fins passar de les 9:30? Sobretot en aquesta prèvia, a l'acte pròpiament dit, anem a intentar acostar-vos, explicar-vos els elements que configuren aquesta representació. Sens dubte, el més important, el fil que lliga tota la narració de la història que vostès van a veure, és la música. El cant de la Sibila és obra del grup de música antiga Menestrils d'Ontinyent. I això ja ens posa un poc en la pista definitiva del que anem a escoltar. Sí, anem a escoltar peces, músiques que han estat rescatades, adaptades o creades ex professo per a l'event. Tot això és obra del director i d'una de les ànimes del grup que avui representarà el cant de la Sibila, Francesc Tortosa. La música que s'escoltarà en el cant de la Sibila d'Ontinyent forma part del repertori del grup de música antiga Menestrils. Es basa en la tradició mediterrània que ha mantingut viva una partitura que s'interpretava a monestirs com el de Montserrat o el de Morella, per posar alguns exemples. L'acompanyament instrumental que fa possible la interpretació del cant de la Sibila es realitza amb instruments que són rèplica dels originals medievals, com ara el saltiri, la viola de roda o la tarota, entre d'altres. Però les fonts musicals també han inspirat la creació de partitures pròpies que han nascut dins del propi grup Menestrils. El director del grup, Francesc Tortosa, ha anat creant l'obra que avui es representa a l'església de Santa Maria. Ell mateix explica les seues característiques. La música del cant de la Sibila d'Ontinyent és una música molt particular perquè no sols que hem recuperat el cant de la Sibila en si, que és un cant medieval, sinó que l'han dotat d'una sèrie
de música, en part feta per mi i altra feta agarrada de l'edat mitjana, i hem fet tot un espectacle que, a part de la Sibila, veurem com està la dansa de la mort i com hi ha una processó de la Sibila. És a dir, té una particularitat molt important la Sibila d'Ontinyent, que ha servit també com a model i exemple per a altres Sibiles que estan també fent-les a imatge de la nostra. A banda d'això, també hem introduït altres elements, com puguen ser les moires, que apareixen al principi de la Sibila, i una part d'instrumentació que ve per el cor i per instruments de vent i de corda, com veureu després, que li dona una personalitat diferent a altres Sibiles que podeu escoltar en altres llocs. Durant poc més de 40 minuts, la música d'aquest drama litúrgic del temps d'Advent s'escoltarà en l'església dedicada a l'Assumpció de Maria de la ciutat d'Ontinyent. Estem en directe, retransmetent des de l'església de Santa Maria d'Ontinyent el cant de la Sibila, avui divendres 22 de desembre de 2017. Escoltàvem les paraules de Francesc Tortosa, qui d'ací uns minuts tindrà la màxima responsabilitat de tot el que va ocórrer en este temple gòtic d'Ontinyent. La representació d'enguany serà la que fa número 19 des que es va començar a interpretar el cant de la Sibila a Ontinyent. En l'any 2000 es van portar a terme de manera excepcional dues actuacions. La primera en el mes de gener, perquè és la que estava prevista per a desembre i finalment es va tindre que retrasar i es va fer el 8 de gener encara dins del temps litúrgic del Nadal, i l'altra ja va ser en el mes de desembre d'aquest any 2000. Per tant, la primera volta, el primer any, podem comptar excepcionalment amb dues representacions del cant de la Sibila. L'escenificació ha anat creixent any darrere any i adquirint una gran importància a nivell cultural. La imatge corporativa que anuncia l'acte intenta reflexar aquesta aspiració que té la Sibila per ser un referent dins de les activitats, dels actes culturals del Nadal mediterrani, del Nadal valencià i concretament del d'Ontinyent. A continuació escoltarem també una entrevista amb Patricio Ferrero, que és l'encarregat d'enguany de realitzar, d'elaborar el disseny del cartell anunciador d'aquesta imatge corporativa que tenim per anunciar la Sibila del 2017. Per primera volta, el cant de la Sibila d'Ontinyent traspassa els murs de l'església arciprestal de Santa Maria i les fronteres del propi municipi de la Vall d'Albaida. Gràcies a la tecnologia, a internet i a aquesta retransmissió a través de les xarxes socials, un dels actes culturals més rellevants que es poden viure i veure avui a Ontinyent és compartit a tot el món. El cant de la Sibila, que a Mallorca està declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO, té a Ontinyent característiques pròpies que han anat consolidant la seva proposta genuïna. El cartell que anuncia l'esdeveniment és obra de l'artista ontinyentí Patricio Ferrero, persona vinculada estretament a l'organització de l'acte. La imatge creada per Ferrero trata de captar l'essència d'una iniciativa que cada any omple a gom l'església de Santa Maria. El propi autor explica les motivacions que l'han portat per tercera vegada a plantejar un reclam artístic que està pensat en consonància a l'event que es podrà viure esta nit a Ontinyent. Varios àngels que indiquen que han hagut molts canvis, correcte? I enmig la Sibila. Això és el que he intentat fer. Entonces, li ha donat un poc de color també, perquè d'aquesta forma es vegi que anem a canviar moltíssimes coses. I ja us dic, en aquest cas també canviarà alguna peça musical i d'aquesta forma es veuen les 4 o 5 coses que han canviat. El tema del cartell quasi sempre el que va fer és demostrar què és el cant de la Sibila. Si algú veu el cartell i directament viu, no sé, algo medieval, algo... entonces dirà, sí que m'interessa, no m'interessa. Realment el tema del cartell és enganxar a la gent i que vegi que és algo especial. D'ací uns minuts, quan comença l'acte, podrem escoltar uns textos que ens parlen de la fi del món i de l'arribada del Messies. Això és en essència el que ens conta l'argument narratiu. Les Sibiles són la figura central de l'acte. Per a saber què és una Sibila hem de remuntar-se a la Grècia clàssica. Les Sibiles eren figures respectades perquè oferien oracles sobre el futur de la gent
i eren consultades tant per poderosos com per humils. Per això mereixien el respecte de tothom. La tradició cristiana, com en tantes altres ocasions, ha heretat dels clàssics aquestes figures i les ha adaptat a la seva funció, en aquest cas per a profetitzar la imminent arribada del Crist per al judici final i la fi del món. Consol Rico és una de les veus claus. Ella representa una de les sibiles i serà una de les encarregades d'apropar-nos les cobles que van a cantar-se en esta nit. Les sibiles són, sense dubte, les veus principals que s'escoltaran al llarg de la representació escènica d'aquesta nit del 22 de desembre. Les seues cobles tindran la rèplica en una tornada coral que interpreten membres del Nou Orfeó d'Ontinyent i l'agrupació coral Llorenç Barber d'Aielo de Malferit. Les sibiles eren les figures que en l'antiguitat clàssica profetitzaven el futur i a elles acudia la gent de tots els estaments socials per consultar-les. La tradició cristiana va reconvertir el seu paper adaptant-lo a la creença de l'arribada de Crist i el judici final. El fil narratiu de la representació tindrà el suport dels intèrprets solistes. Per una banda, s'estrena Miquel Calabuig a la dansa de la mort. D'altra banda, el paper de les sibiles serà interpretat per Consol Rico i Cecília Blanquer, com en els últims anys. Però la gran novetat la suposa la incorporació d'una tercera sibila, a la qual posarà veu Laura Mollà. Els textos del cant de la Sibila, n'hi ha un munt de textos. Nosaltres hem fet per al cant de la Sibila d'Ontinyent una recopilació de textos de diferents orígens, però sí que n'hi ha entre ells una relació i bàsicament el comú denominador és un text apocalíptic del que seria la visió de la fi del món, les coses que passarien en aquest moment, si caurien els estels, si la terra s'obriria, si tot es cremarà, etc. I finalment donen una esperança de salvació en l'arribada del Messies i acaba també en una invocació a la Mare de Déu i al Nostre Senyor. És una obra que ha anat incrementant-se cada any i que, a més, no només en la part musical i escènica, sinó també en quant a la participació del públic que ve del poble i de fora del poble i de ben lluny per a veure l'espectacle. Per tant, jo crec que avui en dia Ontinyent sí que ha assolit el cant de la Sibila com a part del seu patrimoni. L'oracle de les sibiles anunciarà la imminent arribada de Crist per al judici final i la fi del món. Un anunci que té lloc en el cicle litúrgic de l'Advent, quasi en la nit de Nadal. Retransmetent des d'Ontinyent, el cant de la Sibila, que està a punt d'iniciar-se, sobre les 8:30 de la nit arrencarà la representació. El cant de la Sibila forma part del repertori del grup de música antiga Menestrils des de 1993. Però no va ser a Ontinyent on el van interpretar per primera vegada, sinó a un concert oferit a Dénia. En el format que coneixem en l'actualitat, cal apuntar que es va proposar la representació primera coincidint amb el fenomen del mil·lenarisme, concretament a les acaballes de l'any 1999. Però finalment no va ser possible en aquell mes de desembre, conforme ja havíem comentat abans, i la primera representació tindria lloc a l'església de Santa Maria el 8 de gener de l'any 2000, dins encara d'aquest temps de Nadal. Curiosament, aquell any 2000, conforme ja us hem explicat, va ser l'únic en què van haver dues representacions. Com hem comentat, darrere de l'organització, de la preparació i de l'execució del cant de la Sibila, n'hi ha un munt de gent que treballa per a fer-ho possible. Alguns, els que estem veient que van prenent poquet a poquet posició, són els que estaran en primera línia. Els cantants, el cor, els solistes, els dansaors. D'altres estaran darrere, responsables de tot i de tots els elements que s'han disposat perquè la funció acabi sent un espectacle d'un gran nivell cultural i escènic. Vegem com s'estan ultimant els detalls perquè es cuida fins a l'últim d'aquests detalls. Des que va començar a representar-se el cant de la Sibila a Ontinyent de l'any 2000 fins a l'actualitat, la posada en escena ha anat enriquint-se amb elements ornamentals, tant figuratius com representatius. Dansaors, campaners, corals, músics,
tots són necessaris per a encaixar aquesta representació. Per a portar a terme la representació del cant de la Sibila són necessàries moltes mans, molt de treball i molt de temps de preparació. La direcció escenogràfica i tècnica del cant de la Sibila ha estat responsabilitat de la colla de campaners d'Ontinyent, que des del primer any es van sumar a la seva organització. Any darrere any han anat creixent els elements que configuren tot allò que l'espectador podrà veure en directe a l'església de Santa Maria i, també, a través d'internet en aquesta retransmissió en directe. El treball per a poder representar el cant de la Sibila compta amb moltes col·laboracions que estan situades, com es diu col·loquialment, darrere del teló. És el cas de Rafael Ballester, integrant tant del grup de danses d'Ontinyent com de la colla de campaners. Com un dels veterans en l'organització de l'acte, ens explica alguns dels detalls que es podran veure. És feina de molt de temps, vam començar, i entonces vam començar el simbolisme és el que gastem l'arcaica universal. El muntatge de tot el que és el cant de la Sibila estem basant-se més en els arxius i les cròniques hebrees, tot el muntatge de lo que és la Sibila. Des d'aquella primera representació a gener de l'any 2000 fins a l'actual, han estat 18 les vegades en què el cant de la Sibila s'ha posat en escena. Des de la senzillesa fins a la complexitat de recursos, vestuaris i ornaments, acompanyen una peça única que s'interpreta a Ontinyent cada 22 de desembre. El cant de la Sibila d'enguany introdueix algunes novetats respecte a les edicions anteriors. La més important, segurament, és l'aparició d'una tercera Sibila. Fins ara eren dues les veus que cantaven com a solistes. Les sibiles eren interpretades per Cecília Blanquer i Consol Rico, però ara se suma una tercera veu. La tercera Sibila serà interpretada per Laura Valls, una solista que ja ha interpretat la dansa de la mort als últims anys, per tant, una persona que està molt implicada en aquestes representacions i que enguany assumís un rol completament diferent. Vegem l'església de Santa Maria com a poc va omplint-se fins a que no quedi ningú seient lliure. Això serà quan comença la representació. També vegem alguns dels actors, dels participants que d'ací un moment seran damunt de l'escenari, que també estan ja a punt en el moment en què siga l'hora de començar, tot estarà en ordre. Com hem dit, les tres sibiles provoquen també que n'hi hagi un debut. Serà el de Miquel Calabuig, que interpretarà la dansa de la mort. Més aportacions d'este any 2017. La primera, que recordem que es retransmet en directe i que ja està sent compartida en molts punts de la Comunitat Valenciana, gràcies sobretot a les xarxes socials dels mitjans de comunicació que integren l'Associació de Premsa Comarcal Valenciana, que estan ajudant a difondre aquesta joia cultural que tenim ací a Ontinyent i que avui es pot veure per tot arreu, no sols a la Comunitat Valenciana, sinó també a qualsevol lloc del món, gràcies al poder que tenen les tecnologies i sobretot les xarxes socials i internet. A pocs moments de l'inici del cant de la Sibila, cal nomenar a tota aquesta gent que estarà avui participant d'una manera activa. L'organització de l'acte ja hem dit que va a càrrec del grup Menestrils de música antiga i de la colla de campaners d'Ontinyent. Ells han estat des del moment fundacional, des de l'any 2000, que és quan van convertir aquell somni en una realitat, aquella quimera cultural que tenien ells ganes de donar-li d'alguna manera eixida i compartir-la en tota la gent, que poguera ser una realitat. Però això ha necessitat, conforme ha anat engrandint-se l'espectacle, la participació de col·lectius i de persones, com per exemple el grup de danses d'Ontinyent. També el nou Orfeó d'Ontinyent i l'agrupació coral Llorenç Barber d'Aielo de Malferit. Ells són els que posen les tornades, les veus dels cors, que són les que repliquen els solistes en la interpretació de les seues cobles. A més, la música de diversos intèrprets, entre ells
de l'agrupació musical d'Ontinyent. Anem a parlar d'alguns elements que són fonamentals en aquesta representació. Un d'ells és el tema dels vestits. Una curiositat destacable, perquè la confecció dels vestits, del vestuari que llueixen les sibil·les, es va estrenar en l'any 2001 i per a materialitzar-ho, el disseny que es va inspirar en les sibil·les va ser el del gran Miquel Àngel, el que va pintar al sostre de la Capella Sistina, al Vaticà. Val a dir també que l'acte del cant de la Sibila s'ha convertit, amb el pas del temps, en un atractiu innegable de valor cultural. Es tracta d'un espectacle que cada any reuneix a l'església de Santa Maria prop d'un miler de persones, no sols d'Ontinyent i de la Vall d'Albaida, sinó també de poblacions veïnes i de comarques de tota la rodalia. Això ha portat els organitzadors a informar any darrere any que l'aforament del temple és limitat i encara que vostès ara poden veure alguns espais lliures, els podem assegurar que en el moment d'inici de l'acte en si mateix no quedarà cap lloc. D'ahí la importància d'esta retransmissió. Tenim amb nosaltres un dels persones que estan darrere de l'organització, Rafa Penedès, president dels Menestrils. Bona nit. Bona nit, bona nit. I benvingut a aquesta retransmissió. Moltes gràcies. D'ací uns moments tot començarà, però a mi m'agradaria que ens explicares un poc com s'ultimen els preparatius ara, en aquests minuts previs, què està passant en aquests minuts previs, què és el que no es veu, com estan els músics acabant de preparar-se per a que d'ací uns instants tot comenci a fluir d'una manera rítmica i d'una manera ordenada. Bueno, la preparació de la Sibila és molt complexa i implica moltíssima gent i en aquests moments el que està, uns estan afinant el seu instrument, altres estan nerviosos perquè van eixir, altres estan ja calfant la seva veu i acabant-se de vestir i acabant-se d'arreglar tot. Molt bé. Rafa, vosaltres pensàveu en l'any 2000 que 19 edicions després això tindria la importància que ha acabat adquirint a nivell cultural, a nivell diria ja quasi patrimonial de la ciutat d'Ontinyent? Bueno, la veritat és que anys darrere no pensàvem que això la gent seria tan acceptat per la gent, però sí que ho valoràvem moltíssim perquè era una recuperació d'algo que amb tota seguretat es faria a Ontinyent i és una cosa que ens ompli d'orgull i també eixampla la nostra cultura i la nostra tradició. El fet que siga una representació d'un drama litúrgic que es base en peces musicals que es refereixen a l'època medieval no sembla, conforme estem veient per l'afluència de públic, i a més públic prou jove, no sembla que siga una cosa que espante precisament al personal, sinó tot el contrari, cada any vegem més renovació de públic, gent cada volta, generacions més joves que acudixen, els que venen renoven i solen repetir, és a dir, d'alguna manera heu connectat en aquesta audiència, teniu un públic molt fidel. Sí, a veure, com tu dius, aquesta representació no sols adquireix un àmbit religiós, sinó que adquireix un àmbit musical. Nosaltres hem creat peces, Paco Tortosa ha fet peces en què han eixamplat tot aquest acte i, a més, que la gent ho agraeix moltíssim, que no sols es conformem en el simple cant de la Sibila, sinó que, a més, incorporem moltes peces. Enguany anem a incorporar un Dies Irae i, clar, la nostra idea és anar millorant tot aquest acte fins a deixar-lo completament acabat. Encara falta molt poquet, però ja falta molt poquet per acabar-lo. En les informacions prèvies que estàvem emetent, estàvem veient imatges de l'assaig general que va ser el diumenge, però durant tot l'any, o almenys durant bona part de l'any, durant alguns mesos, suposa que els preparatius, i més enguany que han hagut innovacions o canvis, van repetint-se, van succeint-se, no? Sí, efectivament, això no s'acaba en aquesta representació, sinó que tenim que preparar-se per a les següents. Ara, en aquests moments, estem escrivint un llibre de la història de la Sibila d'Ontinyent, entonces també estem contínuament investigant i contínuament treballant per la Sibila, tant en els vestits com en la música, com els preparatius, conforme tu dius. Molt bé, doncs moltes gràcies, Rafael. Deixem ja que vagis i ocupes el teu lloc i enhorabona per tota la feina, tota la tasca cultural que fa el grup de música antiga Menestrils, no sols per Ontinyent, sinó també per al panorama cultural valencià i molta sort per a aquest acte d'avui. Moltes gràcies a vosaltres, que gaudiu de l'acte. Gràcies. Bé, estem a pocs minuts de que s'inicie
l'acte cultural, n'hi haurà una presentació. Yolanda Torró serà l'encarregada de donar pas al que serà l'acte. Ella presentarà un poc, explicarà els pormenors, els detalls del que va presenciar-se, escoltarem les seues paraules i després ja passarem directament a lo que és la retransmissió de l'event pròpiament dit. Hi ha alguns elements, els hem vist en detalls en el que portem ja de retransmissió, com per exemple la creu assada o l'arbre de la vida, els canelobres, l'espasa, el bastó, els llibres, la filosa. N'hi ha molts elements difícils, complicats, potser per al gran públic que no és entès, però que són elements ornamentals que figuren avui en el Temple de Santa Maria, que normalment no estan en l'església, però que s'incorporen especialment avui per a lluir. Ahí vegeu alguns detalls d'aixòs candelabres, com vegeu alguns tots fets de ferro per al gran artista que és Rafael Ballester. I tenim també algunes de les incorporacions inèdites des de feia molts anys, com la campana de l'antiga ermita de Sant Onofre, que és la campana de difunts, dedicada a Santa Àgueda, una peça que es va recuperar, que es va rescatar i que afortunadament s'utilitza en aquesta representació. Al fons vegem ja les moires preparades, la música de l'òrgan, els músics, tots estan absolutament a punt i en molt breu moment començarà a sonar la música i començarà la representació. Dins de la programació cultural, l'acte del Cant de la Sibila és el que tanca avui una setmana en el que s'han fet molts actes culturals, lúdics i festius. Encara queden molts per davant, sobretot a partir de la setmana que ve, de circ i teatre al carrer, però diríem que el Cant de la Sibila és el que marca un abans i un després. Està marcant un canvi de temps litúrgic, estem en el temps de l'Advent. El Cant de la Sibila s'interpretava antigament en la nit de Nadal, en el que es diu la Missa del Gall. Quin era el sentit? El Cant de la Sibila és el que anuncia la vinguda del Messies. És lògic que s'introduïra aquesta representació en la Missa del Gall, que arrencava segurament a la mitjanit i no finalitzava fins que precisament cantaven els galls a la matinà. Després de moltes hores de litúrgia s'incorporava també en aquestes funcions extraordinàries religioses el que representava el cant de la Sibila. Així a Ontinyent, encara que n'hi ha indicis de que es representava i es cantava en els segles de l'època medieval, s'intuïs que n'hi ha alguna representació, però per a marcar precisament l'inici del temps de l'Advent, a les acaballes de novembre. Ara, des de fa uns anys, concretament des del 2005, la Sibila està associada al 22 de desembre, una jornada en la que tot el món haurà disfrutat, patit, s'haurà angoixat, s'haurà penedit d'haver comprat o de no haver comprat loteria, però que en la nit, a vesprada nit del 22, a aquestes hores, sempre s'oblida el tema de la loteria i es dona pas a aquesta representació de drama litúrgic. Com vegem, l'església de Santa Maria està engalanada de manera extraordinària, no sols per al Cant de la Sibila, sinó evidentment per les festes nadalenques. Estem en el temple central, no sols d'Ontinyent, sinó de la Vall d'Albaida, un temple dedicat a Nostra Senyora de l'Assumpció i que es va construir sobre les ruïnes d'una mesquita. El temple de l'església de Santa Maria, vegem en les seues bòvedes gòtiques, ahí tenim precisament la campana de l'ermita de Sant Onofre, ermita ja desapareguda al terme d'Ontinyent, que també té un actiu
principal i una participació destacada en esta nit. L'església de Santa Maria, que ja està pràcticament a gom, de gent, s'apaguen els llums i a poc va donar començ l'inici del cant de la Sibila d'Ontinyent. És important el silenci que es crea perquè l'ambient ha d'acompanyar tota una atmosfera, ha d'anar perfectament lligada al que va a vores sobre l'altar major. El silenci és respectuós. La gent en aquests moments espera els moments en els que va començar l'acte de la Sibila, l'inici d'aquest event cultural, i es crea aquest silenci que ara tindrà un parèntesi en la presentació que es farà de l'acte. A poc van apareixent ja els intèrprets del cor, després ho faran els músics, i quan tots tinguen les posicions ocupades, el director Francesc Tortosa alçarà la batuta i arrencarà la interpretació del cant de la Sibila. Integrants del nou Orfeó i de l'agrupació coral Llorenç Barber de Aielo de Malferil, units en el que serà la interpretació dels cors que acompanyaran les tornades, sobretot, i donaran resposta als cants dels intèrprets solistes. Apareixen també ara els músics que van prenent les seues posicions fins que tot l'altar major quedarà ple d'intèrprets que estaran a la guait del que marca el director Francesc Tortosa. Senyors, senyores, bona nit, benvingudes i benvinguts a aquesta representació del cant de la Sibila, la 19a. El nostre cant de la Sibila comptarà ja amb d'any representacions. Des que l'any 2000 es feren dues representacions, en gener i en desembre, s'han anat fent representacions de manera ininterrompuda cada mes de desembre fins a arribar al dia d'avui. El nostre cant de la Sibila, al llarg del temps, ha anat incorporant nous elements musicals representatius que l'han anat enriquint, com ara la dansa de la mort o la processó. Aquest any n'hi ha una nova incorporació musical que podran escoltar al final del cant de la Sibila. La peça Dies Ire, Dies de Ira, composada per Francesc Tortosa, el nostre director, a partir d'un poema escrit en llatí medieval en el segle XIII. El poema és atribuït al franciscà Tomàs de Celano, nascut l'any 1200, amic i biògraf de Sant Francesc d'Assís. El text descriu el dia del judici final, amb l'última trompeta cridant als morts davant del tron diví, on els elegits es salvaran i els condemnats seran enviats a les flames. La nostra representació
consta de 3 seccions separades per tocs de campanes. Començarà la primera amb l'aparició de les parques, filaneres filles de la nit, qui van filant els fils de la vida, els quals es nugaran al moment del naixement i es tallaran al moment de la mort. Continuarà la dansa de la mort, Ad Mortem Festinamus, peça musical conservada al llibre vermell de Montserrat i basada en els escrits murals del convent de Sant Francesc de Morella. Es tracta de la dansa més antiga que es conserva d'aquestes característiques i en ella s'incidís en reflexions sobre la vanitat dels béns terrenals i la seva futilitat front a la mort, d'imminència inexorable, incloent al final l'esperança de salvació amb l'adveniment del Messies. Al programa demà podreu seguir els textos, així com la continuació de la representació, la qual culminarà amb el cant de la Sibila o Judici Signum. Des que els segles II i III sorgiren els oracles sibilins i la Sibila de Cumea profetitzara la vinguda de Crist, el dia del judici final, arribem als segles XII, on tenim notícies que ja es cantava a la capella pontifícia, formant part de l'ofici de maitines del dia de Nadal. La melodia original servirà de base a les dramatitzacions en llengües vulgars del segle XIII. És el cas de la Sibila valenciana. En la nostra Sibila s'alterna la fonia coral i instrumental de la tornada amb 12 còpies solistes, de les 18 que conformen el cant, interpretades aquestes per les Sibiles, les quals, després de descriure el que serà la fi del món, tornen a incidir en l'esperança de salvació per la imminent arribada del Messies. Aquest any hi comptem amb la incorporació d'una altra Sibila al cant. És entre les sopranos que el cantaran, Consol Rico, Cecilia Blanquer i Laura Valls. Miquel Calabú serà qui cante la peça musical de la dansa de la mort. I ara, amb tots vostès, el nostre director, Francesc Tortosa. El principi emanà solament. Les tenebres cobrien la faz de l'abisme, però l'esperit d'ell dansa sobre la superfície de les aigües. El principi era el verb era ell i el verb està en ell. El principi és la llum. Aquesta llum, que adorada en el nostre interior, pot ser de la terra com una estrella de l'hivern. No cregam que la llum és nostra i fem d'ella com a ornament esplendós, joia pensada per a la creació, l'enveja i la vanitat. Que siga llum en el nostre enteniment i estima en el nostre ser.
Fabulosa la interpretació que acabem de veure del cant de la Sibila d'Ontinyent des de l'església de Santa Maria. Després de poc més de 45 minuts, la gent està aplaudint i ovacionant el magnífic treball de tots els intèrprets que han participat avui en esta representació del cant de la Sibila d'Ontinyent. Actors, dansaors, la dansa de la mort, vegem també les moires, cantants, cors, solistes. Entre tots han aconseguit una interpretació que ha merescut molt la pena i conforme estem veient els comentaris que ens fan arribar els espectadors que han estat seguint-la, ha merescut la pena i tots estan valorant la gran qualitat cultural que ha tingut aquest event. Francesc Tortosa, director del grup Menestrils, que reclama també l'aplaudiment per als músics que han acompanyat aquesta interpretació. En primer terme, les Sibiles, Cecilia Blanquer, Consol Rico i Laura Moyà, que han tingut una perfecta interpretació de les cobles, que després tenien la resposta adequada en les veus dels cors. El públic es mostra més que satisfet per la dignitat i per la qualitat d'esta interpretació. Nosaltres, Àlex Borrell, regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Ontinyent, al qual volíem agrair-li l'ajut, el suport necessari per a fer possible aquesta retransmissió i li volíem demanar una primera valoració de tots els qualificatius que podrien vindre-se-li al cap en aquests moments, per quin triaria? Bueno, bona nit a tots. Jo penso que magnífic, no? La representació del cant de la Sibila un any més no ha decebut a ningú i pense que ha sigut d'una qualitat interpretativa, una escenografia, una posada en escena espectacular. La veritat és que m'agradaria felicitar a totes les persones i a totes les associacions que intervenen en la representació de la Sibila, tant al grup de menestrils, al grup de danses, a la colla de campaners, al nou Orfeó, a l'agrupació musical, a la coral de Llorenç Batver de Hielo. La veritat és que ha sigut magnífic. Ens arribaven comentaris en directe de la retransmissió. Molta gent estava valorant la possibilitat de que per primera volta arribara a les seues cases o als seus dispositius mòbils la retransmissió, perquè ha sigut una forma de promocionar i de donar difusió a aquest acte, no? Sí, la veritat que sí, perquè en els darrers anys hem tingut problemes d'espai perquè no cabia tota la gent i també hi ha molta gent que no està a Ontinyent i és una manera de poder veure en directe pràcticament en el mateix moment
aquesta representació, donar-li i ajudar-li en la difusió d'un acte cultural tan nostre, i pense que és un encert que hàgiu estat ací, que hàgim pogut gaudir en tot el món del nostre cant de la Sibila. I l'església Agom, com sempre, cada any se'ns queda xicoteta, no? Perquè d'alguna manera és una confirmació de que l'acte compta en el beneplàcit del públic. Efectivament, és un fet any darrere d'any, des de l'any 2000 que ve representant-se cada vegada més, i per això hem de posar en valor el nostre cant de la Sibila, i per això des de l'Ajuntament d'Ontinyent fem tots els esforços que facin falta per a posar-ho en valor i per a que cada any tinga la repercussió que es mereix. Molt bé, moltes gràcies, Àlex Borrell, regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Ontinyent, i que suposa que cal desitjar un bon Nadal. Sí, aprofito l'ocasió per a desitjar bon Nadal i bones festes a tots, i també gràcies per la vostra tasca i per la vostra feina. Molt bé, moltes gràcies, agraït. Quan ens trobem en directe des de l'església de Santa Maria, ens queda simplement donar les gràcies a tots pel suport que ens han donat a través de la retransmissió de Facebook que hem fet avui en streaming. Per primera volta s'ha portat a tots els llocs del món el cant de la Sibila d'Ontinyent, i simplement sumar-nos a aquest desig col·lectiu de bones festes, bon Nadal. Gràcies a tots des d'ací, des d'Ontinyent. Francesc Tortosa, director del grup Menestrils. Francesc, primer que res, enhorabona. Jo crec que ens ho diu la gent que està seguint a través del Facebook, a través de la retransmissió que hem fet. Crec que heu assolit un nivell que cada any va superant-se. Sí, bueno, ja són 19 representacions i això dona per a que tota la gent que des d'un primer moment està col·laborant i desenvolupant tot el que és la Sibila d'Ontinyent, ja arriba a aquestes altures sabent-se la Sibila i intentant cada any ficant un graner més de música i fent un espectacle que crec que qualsevol persona que vinga per primera vegada no serà indiferent d'ella. Així en calent, sense pensar-ho massa, les incorporacions d'enguany, la tercera Sibila, el Dies Irae, quina valoració fas? Bueno, el Dies Irae, com és una peça nova, està encara per treballar-la un poc més. Crec que és una peça adient al que és l'espectacle i crec que el resultat com a peça musical dintre del que és el final de la Sibila, crec que m'ha agradat la interpretació. I en general els canvis el que han fet és que la Sibila, que quedava un poc curta i que la gent ens deia sempre s'ha acabat molt prompte, li hem incorporat una sèrie d'elements més que farà que la Sibila al final tingui una durada d'aproximadament una hora, que és el que nosaltres preteníem. Un magnífic final, no?, amb aquest Dies Irae i després el cant instrumental de la Sibila. Sí, crec que és un final per a que la gent se'n vagi un poc contenta i un poc, diguem, en la música clavada dins del cap i de lo que ha sentit en tota la Sibila.
Molt bé, Francesc, reiterem l'enhorabona, reiterem les felicitacions per la qualitat, per l'exercici, sobretot, i per un poc el treball executat, no sols avui, sinó durant tot l'any. Sí, som molta gent la que col·labora i és molt difícil i molt complicat el coordinar-lo de tots. 2 mesos abans ja estem fent assajos parcials, buscant a la gent, recordant-los el que tenen que fer, i clar, aquest treball, quan acaba així i es fa sols una vegada a l'any, recompensa que la gent vinga, ompliga de gom a gom l'església i se disca satisfeta. Molt bé, ara sí, acabem ja la retransmissió que hem fet des de l'església de Santa Maria d'Ontinyent, avui 22 de desembre de 2017, amb aquesta representació número 10, no?, del que és el cant de la Sibil·la d'Ontinyent. Simplement desitjar-los una volta més bon Nadal i bones festes per a tots. Bon Nadal a tots.